Tot seguit veureu una obra que tracta d'una família que es queden sols. L'obra està composta de 4 monòlegs en què cada membre de la família explica com es sent el dia de Nadal. Gràcies. Els canelons ja estan al forn, la sopa al foc, el xampany a la nevera, tot enllestit. Només falta que arribi. El meu marit li encantava aquesta època. Els fills venien a sopar. Els nets jugaven divertits amb les joguines que els havien comprat. Sèiem al voltant de la llar de foc. Ens explicàvem històries. Junts. Tots junts. Em sentia tan bé. Fins que es va morir. Llavors, tot va canviar. Ja que el Nadal va ser el mateix. I tot per culpa de la maleïda herència. Els fills van deixar de venir. Es van acabar les històries vora el foc. Els regals pels nets. Ja fa 5 Nadals que no venen. Però aquest any serà diferent. Ja són aquí. Sí que tarden. Deuen estar enfeinats. El meu gran és un directiu molt important i bona persona, que és el que fa falta avui en dia. Va ajudar el seu germà petit, però aquell només preocupa per ell mateix. No es deixa ni ajudar. Sí que tarden. I si al final no venen? Va, afanya't, dona, que arribem tard. Sempre amunt i avall. Festes aquí, dinars allà, avui amb el governador i demà amb els del banc. I fins i tot avui, que és Nadal. És el que té una persona tan important com jo. I pensar com eren els dinars de Nadal i com són ara. Abans, ens passàvem la tarda asseguts al voltant del foc. Quin coi d'avorriment. Sempre les mateixes històries, les mateixes anècdotes. No ho podia ni suportar. Però ara, ara tots són balls, concerts, festes i àpats dels millors restaurants del món. És clar que tot té el seu preu. Veig menys el que m'agradaria a la meva filla. Però bé, el primer és el primer i ella està amb la mainadera. Va, dona, que encara no estàs! Ara parla amb sa mare, que no ho veu que tenim pressa. Ostres. Ostres, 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 la mare. Potser l'hauria d'anar a veure. Bé, és igual, tampoc tinc de temps. A més, ell deu haver anat al mort de gana del meu germà. Tot i que m'assembla que estan enfadats. Bé, és igual. Ja estic acostumada a estar sola. I més, des que el meu pare... Des que el meu pare va morir. Sí, potser té una família, una casa, aigua calenta, diners, calefacció i menjar, per suposat. Però deixar un germà al carrer no té perdó. Jo sí, sóc pobre, però orgullós de ser-ho. Perquè no necessito que ningú em compadeixi. Abans, sí que teníem un plat a taula, una bona llar de foc, un llit on poder descansar per les nits, una família en la que compartia amor i felicitat. Però tot era fals. Érem feliços només perquè tocava. Ara, en canvi, potser no tinc ni tant de menjar, ni escalfor, però almenys no hem de fer veure que ens estimem quan en realitat no ho fem. De la comèdia m'esperava era de ma mare. Ella i jo sempre havien estat molt units. O almenys, això és el que jo em pensava. Però ella ja em va demostrar que estava molt equivocat durant tota l'herència del meu germà. I aquell no m'estranya gens el que va fer. Com veu els diners per al nord i no dubta ni un segon en trepitjar qualsevol que tingui al voltant i comptar de tenir-ne més. Inclús el seu propi germà. Els meus pares ja són fora. Com cada any, ells tenen un dinar molt, molt important. I gràcies a aquest dinar jo tinc tantes joguines. Els meus amics no tenen tantes joguines com jo. Quan arribo al col·le, hem de portar una joguina i explicar què hem fet aquest Nadal. Jo sóc la que sempre porto més joguines i tots es moren d'enveja. Però quan és l'hora d'explicar què hem fet aquest Nadal, jo no tinc res a explicar. Els meus amics expliquen que van a veure els seus padrins i que fan dinars de Nadal i ve tota la família i que juguen amb els seus cosins. Els meus amics
També expliquen que juguen amb els seus pares. El meu sempre està enfeinat. Fins i tot quan faig un festival de ballet, em diu que estava parlant amb una persona molt important i em compra sempre una joguina. Però que no entenc que jo el vull a ell i no cap joguina, com els altres pares. Viuda i vella, però sé que algun any vindran. Ric i ben servit, què més vull? Pobre però amb orgull, sé que aquest és el meu lloc. Tinc moltes joguines i jugo sempre que vull, però per sols. Elphaba, why couldn't you have stayed calm for once?